nit, Emma. Escolta'm, jo tenia ganes que tornessis, eh? Com et trobes? Molt millor. M'he patit molt, però ja estic aquí. Molt bé. Escolta'm una cosa. No sé, calia que pugessis tant el volum per començar? És que ens trobem a un concert i aquesta música precisament és la que molesta els veïns del fòrum. Hola, bones. Sóc el Pau i res, reivindico una miqueta més de tranquil·litat al barri. No tants actes oficials i tantes festes al fòrum, no? I que els senyors de BCM, Barcelona Servei Municipal, reparteixin una miqueta els ingressos que guanyen per millorar els parcs del barri o mobiliari urbà, que està tot destrossat. Es fan molts esdeveniments musicals al fòrum i això crea molt cansament als veïns perquè és molt de soroll i sobretot són molts esdeveniments. Si fos un o dos, doncs tothom té paciència, però n'hi ha molts. Quan hi ha festivals, que això també la gent jove, pues, que s'hi veu molt, es pixa també pels carrers, no respecten res, ni el descans dels veïns, a les 7 de la matinada estan aquí cridant, cantant, però bueno, és una cosa que és temporal, no? O sigui que són moments molt, molt específics. La resta és tot el dia. Molt bona nit a tothom, som al barri del Besòs i del Maresme, bona nit. Bona nit. Com esteu? Escolta'm, com bé diu l'Oriol, els veïns estan una mica molestos quan hi ha concerts. Quines són exactament aquestes conseqüències que pateixen? Doncs tots sabem que quan la gent va de concerts, un cop acaben els concerts, la gent ha begut una mica i mireu el que passa als voltants doncs, del fòrum, allà on viuen molts veïns. Doncs que la gent, un cop surt del concert, què fa? S'asseu a terra, continua bevent i què passa? Doncs després queda brutícia al carrer, des d'orins fins a ampolles tirades per tot arreu i sobretot el xivarri que fan aquestes persones. Hem de dir que al fòrum, des de l'abril fins al setembre, es fan 12 grans esdeveniments, alguns dels quals acumulen 30.000 persones en aquest recinte que després, clar, surten al carrer. L'Ajuntament ha posat més lavabos a portàtils, també ha intentat canviar d'ubicació alguns escenaris per evitar més soroll dels veïns, però assumeix que no es pot fer gaire més. L'estiu va haver una actuació d'urgència i vam haver d'obligar a desmuntar un escenari al Primavera perquè no estaven complint doncs, el seu projecte inicial sobre la ubicació d'aquests escenaris. No? És a dir, el que tractem és que quan hi ha una denúncia ràpidament actuem amb sonometries per assegurar-nos que els promotors dels espectacles compleixen les normatives corresponents i actuar en conseqüència si no ho estan fent. I per altra banda, com et deia, doncs, tractar de fer actuacions en l'entorn per evitar que aquestes aglomeracions de persones, que evidentment generen una molèstia que és inevitable, sigui la menor possible. No? Evidentment, serveix de neteja quan acaba l'especial, no? La Guàrdia Urbana retirant a la gent, etc. No? Però després també és cert que tota aquesta gent té llibertat de mobilitat a la ciutat, no? I és complex a vegades doncs, poder resoldre aquesta problemàtica quan a vegades hem tingut 30.000 persones en un dia allà en el fòrum. Carai, tu, 30.000, que se'n diu aviat. Mira, 30.000, ja està dit. Estic segur que a casa encara en sou més i podeu participar ara mateix al programa en directe amb el nostre hashtag o etiqueta a Twitter, Codi de Barris, a la pàgina de Facebook o al nostre telèfon de WhatsApp. Però anem a veure on està exactament el barri de Besòs Maresme, perquè té una frontera curiosa, curiosa. Perquè a la part de baix pertany a tres... Anava a dir barris, no tres barris, dos barris i una ciutat. A una cantonadeta tenim Diagonal Mar, després la part del fòrum que pertany a Maresme, Besòs, seria la part del Museu Blau, i per l'altra cantonadeta que tenim, doncs hi ha una altra ciutat, encara que és zona metropolitana, és Sant Adrià de Besòs. Seria divertit, penso, anar al fòrum, no? Intentar creuar aquesta frontera invisible que té la ciutat. Escolta, això ja ho ha fet el nostre company. Entre d'altres coses, qui ho ha fet és el Xavi Duà. Walking in the wild side. Ara estem, teòricament, en el llindar entre Besòs, Maresme i Sant Adrià. Parlarem de tot el fòrum. Besòs, Besòs, i ara Sant Adrià, Maresme, Sant Adrià. Que guai, no? Estar així entre una frontera sense banderes ni res, tu. Hey, babe, take a walk on the wild side. Said, hey, babe, take a walk on the wild side. Ara mateix jo puc certificar que l'ús del parc del fòrum en aquests moments és cap. I a vegades està molt bé venir a un lloc així, amb aquesta serenor, amb aquestes vistes al mar. Que macos són els velers. Goita, goita. Hola, helicòptero!
En allà hi ha aquell, aquell mirador de la M de Gemail. Això és baixada o és escala? Aviam, deixa'm mirar aquí. Amb la cadira igual te sales disparat. Sembla, sembla la proa del Titanic, allò, que es pot fer allò... Hòstia, un sotrac. La majoria de sotracs que ens trobem a la ciutat poden ser provocats per canalitzacions de l'aigua de la pluja. En principi, això és un mirador. Aquesta és la vista d'aquí del mirador. Es veu aquesta esplanada tan gran, que és l'esplanada que es dedica al Primavera Sound, a la Mercè, al Cirque du Soleil. Aquí una esplanada enorme per navegar amb cadira de rodes sense obstacles. El paradís de l'accessibilitat. Un lloc d'esbarjo així dels rodantes, de totes rodantes, eh? No solament les persones amb cadira de rodes, famílies que van amb bicicleta, patins... Tenim els encantadors skaters, aquests que salten i fan soroll amb el skateboard i fan ratlles al mobiliari urbà. Us coneixeu? Sí, no? Malgrat que les coses estan bastant adaptades, aviam quina ruta farem, perquè aquí és un slalom, si no hi ha els banquets aquests, hi ha els escorcells dels arbres. I tampoc sé què em trobaré darrere de la selva aquesta de matolls. Pues aquí davant tenim la zona del wake, que és aquesta tirolina, que és com un remonte d'aquests d'esquí. Bueno, és que jo no entenc gaire, no? Una taula d'aquestes petites com de snow, però en el water. Snow on the water... Ai, no, que és una altra cançó. El meu company Álvaro Bayona té tables d'aquestes per fer wake per persones amb mobilitat reduïda. Aquests laterals així amb corba ho fan servir molt els que van amb bicicleta, gairebé es posen així amb horitzontal. Això és molt xulo per fer. Així de curt. Si ho faig jo personalment no me caigué. No li digueu a ningú, però jo m'he tirat amb la cadira de rodes en el skate park de Poblenou. Barcelonins que fan coses. No. Barcelonins que fan coses, Home, sí, el pare del Fòrum, que com bé deia el Quim, té un trosset a Déu-la Mar, un trosset a Pedús Maresme i un trosset ja a la ciutat veïna, a Sant Adrià del Besòs. Tu trobes una mica desangelat, oi? Molt desangelat, nena, i un arbre, algo de natura. Molt de ciment, realment. Sí. És un dels elements més recents del barri, podríem dir, és del 2004. Però anem més enrere, suposo, no, Antoni? Ens explicaràs altres coses del barri. Parlarem del 2004, evidentment, també. I parlem d'altres coses del barri, però abans de parlar del nom del barri, que és com... Comencem parlant del nom d'una part del barri, que era la més coneguda abans que el 2004 arribés a aquesta gran urbanització, que és, evident, el Camp de la Bota, que és com es coneixia bona part del que ara és el barri. Mireu això. Això és un camp d'artilleria. Aquí són soldats. Això no és el Cirque du Soleil, és un campament de soldats. Per què es diu Camp de la Bota? Perquè els soldats porten botes. Això és el que tothom pensaria en aquest moment. No. Podem veure en el fons una cosa. Ara farem una pospo. Veieu allò? Sí. Què és allò? Quina pospo. Doncs allò és una bota. Bé, no, en francès és una botte. Una butte, és a dir, un monticle. Un monticle, una butte. Llavors, és el camp de la butte, d'aquell monticle en concret. Per què és en francès, això? Perquè els barcelonins d'artilleria eren molt pijos, una cosa d'aquestes, els soldats eren així. No. Quan va arribar la invasió napoleònica, el 1808, l'artilleria francesa va començar a fer pràctiques en aquest descampat. I com a referent tenien aquell monticle, la Butte, el camp de la Butte, el camp del monticle. A partir d'aquí, els barcelonins, evidentment, li van dir el camp de la Bota, però no té res a veure ni amb les botes ni amb les sabates, no? Això seria un... I per demostrar que l'ús militar va ser el primer, tenim aquestes fotos d'aquest castell, que això ja poca gent recorda que existia, el castell de les Quatre Torres, construït el 1858 per el capità general Juan Zapatero, que era un fill de sa mare,
perquè va reprimir absolutament tots els moviments, la primera vaga general del 1855, va afusellar molta gent i va construir aquest castell que servia com a dipòsit d'artilleria, perquè allà doncs es veien aquestes pràctiques d'artilleria. Com a exemple, mireu el que es va trobar quan s'estava fent un d'aquests hotels macos que estan fent ara. Mira, una, veus aquesta cosa de ferro? Ah, una, aquest, una bomba. Que aquest operari, això m'agrada, l'operari està movent, és una bomba. Oh, és una bomba sí, sí. del francès. I s'han de moure així, les Mira, veus, al costat dels grans hotels i la modernitat encara es troben aquestes bombes de ferro que eren les bombes habituals a l'artilleria de l'exèrcit francès. Podem veure una recreació de la batalla de Waterloo? Sí. No he trobat, sisplau. Sí, mira, veus? Bum! Ara em direu, home, però això és evident, Antonio, no és l'artilleria francesa, és l'artilleria britànica. De fet, és el segon regiment a peu d'artilleria de Waterloo. És veritat, però no he trobat imatges d'artilleria francesa. Ja sé que... aquí no percep ni tothom, tothom percep que són britànics. Sí, por dels espectadors, l'Antonio. Aquests dos segons, per què era necessari assajar tant? Perquè tiraven unes boles de ferro que feien mal perquè anaven rebotant al terra i aquí l'enganxava, com les bitlles, se'l portava per endavant. Però cada retrocés, el canó anava a parar on havia perdut el número. Llavors havien de tornar-lo a posar i tornar-ho a, diguéssim, a enquadrar i a apuntar. I per això era tan important tindre un punt de referència, en aquest cas la Butte, per poder saber on anaven aquestes bales de canó. Però també el camp de la Butte era molt conegut per una cosa molt més sinistra que no les pràctiques d'artilleria, que són els afusellaments. Anem a veure un homenatge als afusellats el 2016. Aquí tenim, dintre d'aquest recinte del fòrum, hi ha un petit espai d'homenatge, en parlarem. 1.717 persones van ser afusellades i aquí tenim imatges d'aquest acte d'homenatge. Mireu, el conseller Romeva, és curiós perquè ara està pres, i a la gent que afusellaven la traien de la presó Model, que ara està oberta, diguéssim, és que però on tancaven a la gent, no sé si agafem la ironia de tot plegat. Cruel ironia. Només van executar 11 dones, la majoria van ser homes, el 60% durant l'any 39, però fins l'any 52 van estar afusellant gent en el camp de la Butte. Primer era un advocat d'obrers que es deia Eduardo Barrio Obrero. El nom, déu-n'hi-do, ja li portava cap a aquestes coses, Eduardo Barrio Obrero. I finalment, doncs això, s'ha intentat, després de moltes lluites, que hi hagués un espai de memòria, l'any 1992, previ al fòrum, es va fer aquest edifici. Ah, aquest edifici, perdó, aquest monument, és del Miquel Navarro, es diu Fraternitat, però quedava absolutament desengelat, perquè penseu que tot això del fons no estava construït el 92, no? I es va fer també una placa, que és aquesta que ara veureu, amb aquests versos fantàstics del Mario Torres. Que en els meus anys la joia recomenci sense esborrar cap cicatriu de l'esperit, òpera de la nit, del mar i el silenci, jo vull la pau, però no vull l'oblit. I aquest petit homenatge a tots els afusellats ha estat molt criticat, perquè quan es va construir el fòrum i quan es va construir tot aquest espai urbanitzat tan agradable... No, ha estat molt maltractat i sobretot que és molt petit, està poc contextualitzat, està allà al mig, hi havia un jardí, el jardí es va perdre per construir el fòrum, i molta gent, la gent vinculada a la memòria històrica, al Memorial Democràtic, doncs demana, i efectivament, que hi hagués un homenatge molt més gran, perquè espai n'hi ha, l'hem vist, a aquests afusellats. Per què es diu Besòs Maresme? Perquè eren dos barris. El barri del Besòs, de fet, es deia Poblado del Sudoeste del Besòs. Això és el Far West, eh? Havies d'anar amb el barret i les pistoles. El Poblado del Sudoeste del Besòs. No hay sitio a este lado del Besòs para los dos. No hay sitio al Sudoeste del Besòs. No feu gaire. No feu gaire escarafalls, perquè avui també ja no es diu Maresme, que es diu Marisme. Ah, bueno, sí, és veritat. Bromes, eh, per favor. Doncs el Poblado del Sudoeste del Besòs, que estava a una banda, a la Riera d'Horta, que ara és l'actual Rambla Prim, i l'altra, que era el carrer Maresme, per això el barri del Maresme, que era un d'aquests petits carrers on hi havia les botigues, hi havia quatre casetes dels camps que hi havia al voltant. No? I sobretot el que hi havia era això, recordem-ho, les barraques del camp de la Butte, podem veure les imatges, unes fotografies de l'extensió absolutament tremenda que ocupa el que ara
és tota l'àrea del fòrum, que eren aquestes barraques, mireu, tan conegudes amb aquestes fotografies dels anys 60. I ara veureu unes barraques juntant el que he explicat al principi i el que he explicat després. Aquest mix són aquestes fotografies. Són les barraques amb el castell. Ah. Jo crec que és una cosa més curiosa, perquè el castell fins a passat 1252, 1253, que era on aquí guardaven els presos que es anaven a fusellar al parapet, doncs mireu quina combinació. Un lloc de repressió, com era el castell, un lloc de terror, al costat d'un lloc de pobresa i de misèria, com eren les barraques. I alguns habitants antics de les barraques recordaven com a les 7 del matí portaven, les sentien els trets del parapet, que era un mur que anava paral·lel al mar, i deien, no, quan ens despertaven els trets de Gràcia, els trets dels afusellats, que fins l'any 52 van estar convivint, no? La pobresa... Aquesta fotografia és tremenda, no? La pobresa i la repressió en aquesta zona, que ara és absolutament lúdica i que ara, no? I és de jiji i jaja. A vegades la memòria es perd d'una manera molt ràpida. Memòria que, de totes maneres, té una representació artística, perquè hi ha pel·lícules sobre el Camp de la Bota. Jo el vaig aquí, ja. Ep. Esta es la entrada de nuestro barrio, el Campo de la Bota. Corazón mío, Campo de la Bota, donde yo he vivido. 1985, jo el Vaquilla, una de les pel·lícules de José Antonio de la Loma, amb Raúl García Lozada fent de Vaquilla, no el Vaquilla fent de Vaquilla, perquè estava pres, i aquest hitazo dels Chichos, que és Campo de la Bota. Nadie quiere saber nada, allí solo se compra y se vende, cada persona es un mundo, cada uno vive como puede. Por eso nadie pregunta por dónde vas o por dónde vienes. Allí mueren los chivatos, allí los chivatos nadie los quiere. Ojo, cuidadín, cuidadín. Bueno, la filmografia sobre el Camp de la Bota no s'esgota amb el Joel Vaquilla, perquè hi ha una pel·lícula amb ambicions internacionals que es deia La Redada, també de Dalador, Loma, i que està rodada al Camp de la Bota. Podem veure aquesta seqüència. Aquí tenim un cotxarro entrant al que era el Camp de la Bota i a les barraques. Era Máximo Valverde, que era un galant de l'època. Simón Andreu, que era un altre galant de l'època. Aquí veieu les barraques. I Linda Hayden, que era una actriu internacional i volien donar aquesta pel·lícula un aire internacional, havia fet la pel·lícula La Garra de Satán, Queer Kong, que és King Kong, Queer Kong, i després El Poder de la Sangre de Dràcula. La noia no va tenir una gran filmografia i aquesta pel·lícula també ha passat una mica... M'ha fet gràcia, no té res a veure amb el barri de Linda. La Garra de Satán fa por, La Garra de Satán. La Linda Hayden no sé si va acabar passant per allà, no? 2004 dèiem que és com canvia tot. Per què? Perquè hi ha aquell moment històric que ningú oblida de la ciutat de Barcelona. Aquell antes i després de la mil·lenària ciutat de Barcelona, que és el Fòrum de les Cultures. Escoltem com ho va vendre. La reurbanització de la zona serà exemple de sostenibilitat i eficiència energètica i donarà lloc a un nou barri de serveis. De cervells, de cerebros. Són aquests vídeos que ensenyes de vegades, no? Sí. Hem fet que les infografies 3D aguanten tot i les hem portat aquí diverses vegades. La Sagrera, recordeu una de la Sagrera? Recordeu algunes dels Jocs Olímpics? I aquí de les rondes... Aquest s'assembla més. S'assembla més, però el vídeo és tremendo, perquè això havia de ser... La quedava en bicicleta. Aquí era un barri modern, aquí tothom hi viuria molt feliç. Hem de dir que va costar 3.000 milions d'euros, no al Fòrum de les Cultures, sinó tota l'urbanització, 240 milions d'euros de diners públic. A més, la sindicatura del Comptes va comptar que hi havia 25 milions de... Desviament. De factures. Que no s'ha posat el quadrilleta, que t'apuntes en una estovalla, 25 milions. I a més, irregularitats en contractació. Hem de dir que altres problemes va ser que l'edifici blau, el triangular, va presentar goteres des del principi, va tindre molts problemes. Va costar, estava pressupostat en 41 milions, 48, i va costar 130. Recordeu que aquest edifici hi havia un restaurant de luxe pagat per l'Ajuntament, que es deia el restaurant Klein, que va costar 3 milions d'euros de restaurant municipal, que la van haver de tancar per fer el... No, no, ara està al Museu de Ciències Naturals, ara en parlarem. I després un altre, que això ja se n'adria, que és el Port Esportiu Fòrum, que ha estat absolutament buit fins ara. Queda un terç de la superfície comercial buida i ara es veu que faran un complex d'escape rooms més gran d'Europa.
estat prou. Bueno, està bé, la idea, perquè que es capi tothom. Que es capi tothom. Que es capi tothom. Que et tanca dins d'una habitació. No ho dius de debò. Sí, sí. No ho dius de debò. No sabia que era allà, però sí que ho havia llegit. El Cafè del Mar, és a dir, i una cosa que havia de ser com allò, les cultures, al final serà un laberint, diguéssim, un esquema. Havia d'anar-hi una gran discoteca, que al final també dic que no hi anava. Sí, mirar el Cafè del Mar, al final, en principi, i això. El teu amic, li anava a venir, no? Jean Nouvel. Sí, és veritat, ja vam parlar més, ja vam parlar. Que no hi havia gaires idees, és evident. Mireu la proposta de la inauguració del Fòrum 2004, aquesta de Hansel Cereza, de la gent vinculada a la Fura. Què us recorda, això? Això ja ho havíem vist. La Fura, les Olimpiades. Què has dit, tu? Olimpiades. Aviam, anem a veure la inauguració de les Olimpiades. Pues sí, sí, són el mateix. Acetate. Sí, són els mismos. De negre, de blanc... És a dir, aquí van facturar dos vegades. Els mateixos ferros que van utilitzar per fer una cosa, els van utilitzar per fer l'altra. Aquesta roba està una rotonda. Sí, jo l'he vist passar per autobús. Està una rotonda i va haver un judici de pràcticament 10 anys, perquè un artista valencià, Juan José Díaz Roca, va denunciar que l'havien plagiat l'espectacle d'inauguració i va haver lio. Va vindre a parlar Mikhail Gorbachev, Lula, que va ser jutjat per corrupció, Felipe González, que també. Roberto Menchú, d'esto. Que no queda ni un. Angelina Jolie va venir. Ah, Angelina Jolie va venir. Tu vas veure Angelina Jolie? Estava treballant aquell dia i la música. I jo vaig anar als Guerreros de Xians. Gent que ens han canviat la vida. Va haver molta protesta veïnal, associacions de veïns, associacions de tota mena, que van fer aquesta acció potser la més divertida del Fòrum. A veure. Què és això? Una acció de protesta. Al matí del 18 de juliol del 2004, una flotilla pirata... Això no és la Fura, no? No, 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 des de la platja de la Marbella va intentar ocupar via marítima al Fòrum. De fet, va ser via marítima, terrestre i aèrea, perquè hi havia gent amb parapentes. No m'ho puc creure. Amb parapentes de motor que va intentar sobrevolar el Fòrum de les Cultures. No es va poder arribar, la Guàrdia Civil ho va impedir, però va ser un intent de boicot una mica joiós i alegre d'aquest despropòsit que va ser el Fòrum de les Cultures. Hi ha un altre llibre que podeu trobar a les biblioteques municipals, que encara hi és l'altra cara del Fòrum de les Cultures, on el Manuel Delgado i altra gent ja parlava una mica del que ha vingut després, l'especulació, la gentrificació i coses que passaven. Hem parlat de l'edifici blau de Meuron i Herzog, on hi ha el Museu de Ciències Naturals, Museu Blau, que és interactiu, que és supermodern, que és tàctil, que és moltes coses. Però m'agradaria aprofitar per parlar de l'antic Museu de Ciències Naturals, que és el Castell dels Tres Dragons. Podem veure fotografies, perquè també ha tingut una història tan desgraciada com la del Fòrum. Aquí tenim el 1888, podem veure com és l'actual, sense tantes banderoles, està una mica més lleig. Mireu quines coses, aquestes peces de ceràmica que porten, mireu el detall, podem veure el detall. Algunes són de bitxos, perquè dius, això estava destinat a ser Museu de Ciències Naturals, per això hi ha plantes i bitxos. Doncs no, mireu per què. Aquí hi ha gent que veu xarop, barretxa, i hi ha gent bevent coses. Per què? Perquè això estava pensat per ser un bar-restaurant durant la... L'exposició universal del 1888. Però després, quan va tancar, van tancar l'edifici. No sabien què fer-ne, igual que el Fòrum. Van fer un museu d'història pel 400è del descobriment d'Amèrica. No va anar bé. El 1920, Museu de Zoologia. El van tancar. Escola de Música Municipal, Servei Municipal de Matrícules per Escoles Primàries, Menjadors d'Auxili Social. Finalment, un altre cop, Museu de Zoologia, fins que ara allotja laboratoris científics. És a dir, que també va ser com una mena de fòrum de finals del segle XIX. Podem veure imatges antigues d'aquest museu? La idea és que tota la Ciutadella fos un pla científic, igual que el Fòrum de les Cultures, fos dedicat a les cultures. Estava pensat que hi hagués el Museu Martorell, del qual vam parlar, el Castell de Tres Dragons, l'Umbracle, l'Hivernacle, l'Observatori Meteorològic, i a més, sabeu que hi ha un mamut per allà perdut? Formava part de 9 estàtues d'animals prehistòrics, 8 de les quals estaven al Museu de Geologia, i només es van descuidar el mamut allà perdut. Com era petit, potser no el van veure. És a dir, que el futur del Fòrum de les Cultures està en el passat del parc de la Ciutadella. D'aquí 100 anys, la gent veurà un edifici aquí i un edifici allà, i diràs, no, jo volia dir coses de les cultures. Acabem amb imatges de com era per dintre. Encara hi ha gent treballant. De fet, hi ha un aviari, hi ha el Laboratori Natura, hi ha la fonoteca amb gravacions d'animals udolant i tota mena de coses. No em direu que no és entranyable, és menys tàctic, potser menys didàctic, potser menys sinistre.
però així és com era. I com el recordava jo quan el iaio em va portar de visita i vaig sortir esfaraït de la quantitat de bitxos que hi ha al món. Molt bé. Déu-n'hi-do, eh? Està a punt de caure. Ara és igual, eh? El blau tenen el mateix. Està a punt de caure. Volíem fer un castell per fer contes als nens. Això a l'Ajuntament del Trias, el conseller Ciurana, va proposar fer un castell de contes, perquè altres ciutats europees hi existeix, un museu del conte, i l'actual administració manté els laboratoris científics que estan dintre, però el pla integral de recuperació d'aquest castell. Està tapat amb una reixa, perquè hi ha despediments. Està tapat amb una reixa i fins ara no sabem què fer. És a dir, que si voleu veure el futur del fòrum, anem a veure el passat del castell dels Tres Dragons. Molt bé. A veure, tornem al present d'aquest el Besòs i el Maresme, perquè no diríeu mai, però mai, eh? Mai, de què es queixa dels veïns del Besòs i el Maresme. Les caques. El Museu Blau no és prou blau. De la plaça del Sol? Paperera, no ho sé. Autobusos. Yo quiero hacer una protesta porque nos están quitando todos los autobuses que teníamos de hace muchos años, nos los están quitando. El 143, que antes era el 43, el 36, quitaron a mitad de camino que nos iba bien para el Hospital del Mar. Pero es que ahora lo quieren quitar del todo, sin decir nada a los vecinos. Y eso es una cosa que está muy mal hecha. Yo también tengo que decir que la Asociación Maresma, de la cual formo parte, hemos luchado mucho para que no quitasen una línea que nos llevase las personas mayores al hospital, porque aquí hay muchas personas mayores y necesitan ese transporte para ir a un hospital. La línea 36, si la ponen, será 136, que no nos importa el número, nos importa es que cumpla el servicio de necesidad. Hacen y deshacen según lo que ellos quieren en todo momento. O sea que me indigna, básicamente, porque hacen unos cambios que no son razonables, no tienen ningún sentido y no los entendemos la mayoría del barrio. Las entidades veïnals van iniciar una lluita per aquest autobús. El nostre regidor del districte, Josep Maria Muntaner, va entomar també aquesta reivindicació i vam aconseguir poder mantindre l'autobús canviant-li de nom, perquè seria el 136, perquè sí que perd la connexió, diguéssim, que tenia el 36 amb Sant Andreu, que ara està coberta amb el nou V31. Però aquest autobús manté el seu circuit, arriba a l'Hospital del Mar i els veïns podran anar. També és cert que la freqüència que té actualment el 136 no és la que el regidor del districte vol i no és la que volen, evidentment, tampoc els veïns, i estem treballant en mobilitat per poder aconseguir més autobusos per poder millorar la freqüència. Vinga, doncs què et sembla, Brigitte, aquesta resposta del conseller del barri? Doncs la veritat que estic contenta perquè, clar, que els veïns puguin arribar fins a l'hospital està bé. És el que volen. Però estic preocupada perquè, nena, també hi ha altres temes socials al barri que no acaben de funcionar. Besòs, Maresme. Aviam què és el que en trobo. Me he arreglado porque me han dicho que las mujeres del Besòs Maresme se arreglan mucho. Sí, ¿verdad? Después me voy a arreglar yo también. Está guapísima. Algo, tú también, ¿eh? Que parece la Julia Otero, con esta americana. Las cacas de los perros. Eso se puede mejorar, eso es una guarrería. Ya, pero que lo limpie. Por favor, recojan la mierda. Una plaga de alúas que tenemos ahora. ¿Qué son alúas? Uy, alúas, hormigas, qué buena, ¿no? Que es verdad. No, hombre, coño, ay, no te rías. Son alúas, son hormigas voladoras. Hombre, pero eso lo digo. Tú pasas por la mina y te se pone el pelo azul. Ah, qué bonito. Pues mira, si un cambio de imagen. Porque venía una encuesta en La Vanguardia que el barrio más seguro que había en Barcelona era este. Como somos todos ladrones, nos vamos a robar fuera. No nos robamos aquí. Aquí se reparte. Por eso es el barrio más seguro. Un beso a todos los cuerpos policiales. Nos van a encontrar. María, bon dia. Hola. Veïna d'aquí del barri. Sí. Es el centro este de aquí atrás. Sí, ¿això qué es eso? Esto es un hospital geriátrico y psiquiátrico. Muy bien. Pero el problema es que aquí al lado, justo al lado, hay un centro, una narcosala. Vale. Y ese es el gran conflicto que tenemos en el barrio. Los que vienen a tomar la dosis que les dan. No, aquí les dan la mercancía, o sea, jeringas, vale, aquí, vale. De agua, sí. Estéril, las gomas, y luego pues, se dedican a ir a la zona, a los puntos del barrio donde venden droga y comprar y pincharse pues por aquí detrás. ¿Pero crea conflicto? Bueno, conflicto no, pero el bar este, por ejemplo, sí. El bar este de Pedro, sí. Ha perdido clientela por la tarde. Porque también hay violencia.
Hay robos. Hay robos. ¿Alguna cosa del barrio que mejorarías? ¿Todo? Todo. Absolutamente. Si tú fueras el alcalde, ¿lo primero que harías? Lo primero que haría, echar a mucha gente. Vale, ¿lo segundo? Lo segundo, reformar todos los parques para los niños. La zona infantil es una mierda, no hay zona infantil. Ah, positivo sí, la gente, que hay muy buena gente. Muy bien. En el barrio. Quitando lo malo, hay muy buena gente. Nos quedamos con eso, además tenéis mucho comercio, que ahora estaba hablando con una vecina, sí, ¿no? La neteja una mica, sí. La neteja, lo primordial. Sí. I el tema de la seguretat, el tema de l'incivisme. La seguretat, la veritat que n'hi ha poca, eh? La seguretat per los barrios así que son un poco más de gent treballadora, sí. N'hi ha poca vigilància, eh? Solo n'hi ha quan fan concert, i llavors sí que ve la policia i tal. El barrio está muy necesitado. ¿Qué es lo primero que... sitio para poder orinar. Que no estamos en el Bronx. Tiene que haber sitio para poder orinar. No hay lavabos públicos. No hay nada, nada. No hay. Claro, y la gente mayor. Tienen que mear dentro de los gapichos estos. De los cipreses. No, dentro de los cipreses porque no tienen sitio, no tienen servicio, no tienen de nada. Hombre, colado se porta mal con el barrio, ¿eh? ¿Os tiene abandonados? Hacia abajo, o sea, de la rambla de Yur, la calle de Yur, hacia sí. Abajo, está muy bien colado. ¿Sabes por qué? ¿Por qué? Porque pasan muchos turistas. Bueno, home, clar, en directe, que tens família a Burgos. Amb aquesta cara... Home, si no tens una altra, cony. Si tingués una altra, la canviàvem. No, al revés. Ai, el barri de Besòs Maresme té molta problemàtica encara per veure, però farem un petit parèntesis. Ara que tinc aquí, aprofitant que tinc l'Oriol i l'Antonio, tinc missatges per vosaltres. Ai. A veure. Barnabici a Twitter ens diu: algú sap la raó històrica, o si algú sap la raó no històrica, també, per què Provença és l'únic carrer de l'Eixample que no talla en Diagonal? Ho sabeu, Antonio? Doncs no, ho he mirat, eh? Ho has buscat, ho he estat mirant, i bueno, de fet, el Twitter del programa s'ha generat cert debat sobre el tema, es vinculava amb Rosselló. Rosselló és un carrer del 1900, però... no sé exactament per què Provença no talla, la veritat. Vaja. Coses rares de la ciutat, no? El següent que tinc és un vídeo per l'Uri. No sé si el podrem veure ara o l'haurem de veure després. Em sembla que l'haurem de veure després, perquè tenim un petit problema tècnic, però de seguida l'arreglarem. Així que passem, si voleu, a tancar aquest petit parèntesis i anem a veure què es va trobar la Sònia quan va tornar al barri després d'una temporadeta. Què es va trobar? He estat 10 anys fora del barri i quan he tornat he notat moltíssim la diferència entre el que era abans i el que és ara. Abans era un barri normal, ara s'ha convertit en un barri de, bueno, molts drogadictes, tenim aquí al costat un menjador solidari amb el qual això es converteix a la Rambla Brim en una, bueno, en una festa de merda, de menjar pel terra, pixades, cagades... Inclús ja fa 2 dies que estic veient les xeringuilles aquestes que tiren al terra i, bueno, una merda. Què podríem millorar? Doncs pues tot això. Doncs tot això és el que vol que se solucioni la Sònia. Mentre arreglem el problema de connexió i senyal de l'ordinador del Quim, parlem d'aquesta qüestió. Tu no t'he vist gaire sorpresa amb aquest testimoni. No, perquè resulta que hi ha una veïna, la Maria, em va acompanyar, llavors ja ho vaig veure. Ja ho veu una veïna i te'n va parlar. Sí. Continuarem el passeig que vas fer amb la Maria, però abans parlarem una mica d'aquest menjador solidari al qual fa referència la Sònia i us donarem una mica el context. Mireu, és el menjador solidari Gregal. Va engegar la seva tasca, el seu servei, el 2012. El gestiona una cooperativa que es diu Cooperativa Gregal. I ara en total dona 250 àpats diaris de mitjana, més o menys, incloses famílies del barri, etc. El que sabem és que el Pla de Barris preveu millorar aquest servei de manera que al carrer, a la Rambla Prim, no hi hagin aquests problemes que comenta la Sònia, perquè hi haurà una ampliació d'una sala d'acollida i també s'hi preveu fer formació. Així que escoltem el conseller, a veure si et dona més bones notícies. Aviam. L'actual ubicació del menjador, nosaltres vam llogar al local del costat amb intenció d'ampliar aquell menjador, poder fer un espai de recepció als usuaris del menjador i evitar un d'aquests conflictes que a vegades els veïns ens diuen, no? Que ara mateix els resolem amb visites, passa la Guàrdia Urbana en els horaris crítics, que són com la 1 i les 3 del migdia. ¿Vale? Aquesta ampliació no la vam poder fer perquè no vam convèncer la comunitat de propietaris perquè ens facilités els permisos adequats per poder fer les obres necessàries.
necessàries. Des del primer dia amb el pla de barris vam entomar la cooperativa Gregal com un possible projecte de futur, vale? Amb la intenció de fer una sèrie d'inversions en els equipaments que utilitzava aquest menjador, fer una sèrie de formacions als seus equips, vale? Per esdevenir un espai d'inserció laboral, no? On puguin fer no únicament un servei al barri i facilitar menjar a les escoles, als estudiants de l'UPC, els nous veïns que tindran de la seu del districte dintre d'uns anys, no? I poder generar uns ingressos perquè la seva vessant social pugui fer el que cregui. Esperem que tot això millori, no? Sí. Totes les circumstàncies, les de les persones que utilitzen el menjador i les del barri, molt dels veïns, Sònia. Positiu. Clar que sí. Estic encantada. A més, vaig continuar amb la Maria passejant i vam parlar també de la sala de venopunció. Clar, doncs vinga, continuem aquest passeig, que la Brigitta va tornar una mica tocadeta d'aquest barri. Ha estat tot un barri... No estàs tan contenta com sempre, em sap greu, però clar, és la realitat el que em vaig trobar i vaig quedar una mica tocadeta. Esto es la ciudad sin ley. Aquí las normas se las pasan todos por la nariz. ¿Alguna coseta del barri que milloraria? Anem. Pues això, els forats. Ara ho estava... Sí. Per invidents i per persones com la meva mare, pues ja veiem. Esto es una entrevista que le estoy haciendo porque es la más guapa del barrio. Pero bueno, que tampoco la había visto a ella, que tampoco está mal. Deia que aquí és un barri de punta de venda de droga. Sí. D'armes. Armas, no sé, que se vendan, no lo sé, que hayan, no tengo conocimiento. Vale, pero, no tengo conocimiento. Aquí sí que ve gent a comprar la droga. Sí. Alguna solución hay que darle, porque los vecinos estamos cansados de pasear y encontrarte jeringas. Lo que ya es molta droga, molta. El amor, mira qué bonito, que van cogidos, así me gusta. Bueno. Ay, más vigilancia. Eso es lo primero, ¿no? ¿De día o de noche? De todas maneras. Y los perros, los animales, no estoy en contra de ellos, estoy en contra de los dueños. En los jardines estos, vale más que lo quitaran y que tengan suelo. Porque así se evitarían de... Está lleno de caca de perro. Claro. Está que el hombre que va predicando, si quieren ustedes... Pues se van a ir al infierno, Pues dice que se van a ir al infierno, Bueno, yo les cogí a la libreta. Resucitar, pero la señora se le murió hace unos años y no ha vuelto. ¡Uño! ¡Bye! Mira, me van tirando piropos. ¿Veus? Que vayas. No, yo no. A mí me da... No. Yo que soy muy inocente. Ya te digo. Sí. Otro problema que hay. No tenemos pipitán para nuestros perritos. Mira que hay todo de zona verde. Sí, pero pusieron una hace mucho tiempo. Como la gente somos como somos, nos meteremos todos y a veces el que pueda. Pues como no se respetaba... Pues al final se lo... Ay, que después a ver. Lo quitaron y pusieron un parque infantil. Hay mucho perro. ¿Y perra? Sí, hay de todos, de los de cuatro patas y de los de dos. Pero hoy en día, això no es un barri, es un pixadero de gossos. Algo que mejoraría. Este barri es muy bonito. ¿Cómo te llamas tú? Yo, Pepe Luis. Pepe Luis. ¿Hace muchos años que vives aquí? 40. ¿Has notado alguna mejora? No, pero cada vez peor. Cada vez peor. Cuando viví aquí, era un... Mírate, que está hablando tu vecina. Era un barrio normal. Y ahora, pues, como que de normal que no hay nada. Aquí hay de todo. Pero ahora no, ahora esto tiene que cambiar. O yo vendo el piso y me voy de aquí y... Pues es una pena que una vecina de toda la vida... De 40 años. Y que no estés bien. Aquí una delincuencia que no se puede. Pepe Luis, me voy. Que te vas a chicharrar de calor. Som al barri del Besòs i al Maresme, som en directe, 3 minutets i seran ja les 11. Tenim recuperada la senyal que farà que tot allò que el Quim vulgui ensenyar-vos des de l'ordinador ho veieu des de casa. Sí, senyors, i tenim... I tant que sí. I tenim... L'he arreglat jo. Eren les piles, havien de canviar les piles. Ho sé, i tenim, atenció, missatges d'alguna saga. Sí? Avui? Sí. Avui seguim amb una de les nostres sagues. Música de saga ens està posant l'Arnau. Sí. Però pensa, no, que és saga de vorera, però... Perquè la nostra saga és... Les voreres de la vergonya. És una saga que va començar al Montpròs, encara que
abans ja havíem vist voreres que feien vergonya. Ell vol acabar escrivint un llibre sobre les voreres de la vergonya, que ja no és només del Poblenou, ja ho ha obert a tota Barcelona. Aquí ens passen un parell més de fotografies, com veieu, hi ha més forat que panot a terra. Sí, sí, sí. Però la gent de Twitter, els nostres, televidents i televidents, ens estan enviant moltes més fotografies. De moment, hem rebut aquesta. Pere quan amb granada, sí. En pleno paso de peatones, diu, para dar un buen traspiés o caer al suelo. Estem rebent més. Sisplau, seguiu enviant fotografies per voreres de la vergonya. La col·lecció de Josep Munt. I tant. I teníem abans un vídeo que no hem pogut veure. Sí, senyor, un vídeo que tu li volies ensenyar a l'Oriol. A veure què li sembla, perquè hi ha una pregunteta que crec que ell podrà respondre. Anem a veure'l. Hola, soy Vanessa. Llevo muchos años en Ciutat Vella. Me han echado del piso donde vivo porque un grupo inversor quiere alquilarlo más caro. No tengo familia en Barcelona. Tengo tres hijos pequeños. Uno de ellos tiene necesidades educativas especiales. Nada más cuento con el apoyo de mis amigos y vecinos que me ayudan en el día a día. Me tengo que ir del barrio. Me han adjudicado un piso de emergencia, pero es en la otra punta de donde vivo y no me dan otra opción. Esto me obliga a dejar el programa especial de mi hija. Me quedo sin guardería para el bebé, sin centro auxiliar. No pido quedarme en el barrio, solo lo más cerca posible de Ciutat Vella. Tenemos constancia de que hay pisos vacíos en el distrito. Quisiera que tengan en cuenta que un cambio tan radical afecta a nuestras vidas y a la de nuestros hijos. En el ayuntamiento, el consorcio, el síndic, todos me entienden, pero me dicen que no me pueden ayudar. Cada vez hay más personas en mi misma situación y tenemos un sentimiento de indefensión y de impotencia. ¿Qué solución tiene esto? Una pregunta. ¿Cómo es difícil? Aquesta noia? És ella és... Sí. Ella és la Vanessa. La Vanessa. Sí. És ben bé un testimoni d'angoixa, precarietat que viuen per molts barcelonins per culpa del dret a l'habitatge, un dret que hauríem de tenir tots, ens ho garanteix la Constitució, però que a l'hora de la veritat molt pocs arriben a tenir. Hem de dir que la Vanessa té tres fills, la seva parella té només una feina de mitja jornada i, per tant, si els fan fora d'aquest pis, sabeu que és molt complicat accedir a un lloguer, doncs no els hi donaran cap pis. Què passa? Des de l'Ajuntament ens han explicat que ella li estan oferint un pis d'emergència social. Són pisos que tenen l'Ajuntament i la Generalitat, però que són limitats. Són pisos per a aquelles persones que estan amb fills i que estan a punt d'anar a viure al carrer perquè els fan fora de casa. Provisionals. I, per tant, diu que hi ha una llista molt gran i que són limitats, no n'hi ha prous. Això és la veritat, ens ho han dit, no n'hi ha prous. I el que li han ofert a la Vanessa és a prosperitat. Però diuen que si ella no l'accepta, el donaran a una altra família que estigui en la mateixa situació i que, per tant, perdrà aquesta possibilitat d'anar a un pis. Perquè no és el mateix un pis d'emergència que un pis de lloguer social. El d'emergència és ara el necessites, ara te'l dono on el tingui. I si n'hi ha, te'l dono. Perquè si no, fins i tot et poden pagar un hostal durant uns dies. El lloguer social no has d'anar a l'oficina de l'habitatge. En canvi, l'emergència social són els serveis socials que diuen que aquesta persona necessita urgentment un habitatge. Per tant, un problema que tenim a la ciutat de Barcelona. Doncs, Vanessa, esperem que se solucioni. Gràcies per confiar en nosaltres i, bonament, el que hem pogut fer és informar-te d'aquestes circumstàncies i entendre-ho també, perquè al final és el que sempre diem. Quan ens ho expliquen, també entenem una mica millor el perquè de les coses, no? Més missatgets, Quim. Més missatgets. Anem una miqueta al que estàvem explicant abans, i ara que tinc l'Antonio aquí... Aprofita't. Et sona això que veiem aquí al Twitter, que ens envia el Jordi Casadevall? El mamut. Hem parlat d'aquest mamut, si no el teníeu en ment, era aquest mamut tan petitó que se'l van descuidar ja. Un dels 9 animals prehistòrics que es van fer per aquesta exposició. I si sabeu, els nostres televidents, quin eren els altres 8, sisplau, envieu, perquè jo ara estic encuriosit. I la Minerva ens diu, grandíssim programa, el d'avui, m'estic descollonant amb la perfecta història del fòrum. Podríem anomenar així la secció avui, la perfecta història del fòrum. Podria haver anat pitjor. Que consti que jo també he rigut, i aquí hem rigut tots a la taula. Hem començat abans una saga i ara vull tancar una altra. Vinga, va. Ja n'hi ha prou. Jo crec que ja tenim el final. Això és la saga. Es pot numerar la plaça Karl Marx? Perdona. Viu algú a la plaça de Karl Marx? Doncs sembla ser que tenim una confirmació. Ens diuen que, efectivament,
Codi de barris, hola. Abans de tot, s'ha educat. Confirmo, m'encanta que confirmo. Mateu el tema ja. Que la clínica Estauros té adreça a plaça Karl Marx número 1. Doncs ja està. Gràcies, Xavier Colomines. No. Tenim l'1. Ara, sisplau, plaça Karl Marx 2. Viu algú a plaça Karl Marx 2. Jo ja marxo, ja ho tinc fet. Antonio, per favor. Bueno, vale, deixem-ho. Deixem l'agonia. Nes, per favor, una mica de seny. No, però sí, si algú sap si el número 2, ens agradarà saber-ho. Ja està bé, que a sobre la directora, ella, a sobre, més, hem tancat el tema, ja no ens interessa la plaça Karl Marx. A més, una promoció gratuïta, Oriol, d'aquesta clínica, que ja es podien regalar, no sé què fan, però que es facin alguna cosa. Amb això no tens tota la raó. És veritat. Bé, nen, tema sèrio. Oriolet, oi que en el Besòs no tenen equipaments? Doncs tenen alguns equipaments, però sobretot els falten, segons diuen els veïns, equipaments juvenils per la gent gran, però tots els veïns han posat l'ull sobre un edifici molt concret. Tenemos el ojo puesto en el antiguo cine Pedro IV, pero bueno, ahora hay un proyecto que sí que se pueden hacer equipamientos ahí, pero va a tardar. Y así estamos muchos años, en lo que es el Besós, el barrio Besós Maresma, pues estamos carentes de equipamientos. Me consta que Asamblea de Jóvenes reivindicaron el espacio de Pedro IV para ser un espacio para ellos, pero bueno, pues el ayuntamiento pues tiene otras necesidades o consideran pues que este espacio no es el adecuado y quieren hacer pues aquí un espacio del ayuntamiento. Lo que sí que se pide que se tenga en cuenta que son una edad muy delicada, la adolescencia es malísima. De hecho, yo tengo una hija de 17 años que ya su trabajo de recerca fue de las necesidades de aquí del barrio y con los balances estadísticos que se demuestran diarios, son una balanza muy alta y que todo el mundo está de acuerdo en que se necesita ese espacio. Doncs aquest que veieu és el cinema Pere IV, que era del grup Balanyà i que va tancar fa uns anys. Aquest edifici s'haurà d'enderrocar i a partir de l'any 2019, gràcies també al pla de barris, es començarà a construir un nou equipament de 3 plantes i un soterrani. Hem de dir que hi haurà en el soterrani un cinema com el que esteu veient i un auditori i també s'hi farà programació de pel·lícules. Durant el matí aquest edifici serà la seu del districte de Sant Martí, on s'hi podran fer, doncs els ciutadans tindran l'oficina del ciutadà, s'hi podran fer tot tipus de coses i per les tardes serà un espai per a les entitats del barri. De dir que hi ha dos solars més que estan mirant a veure si podria haver-hi alguna activitat o algun lloc perquè s'hi reuneixin els joves. Que bé, positiu. Clar que sí. Passen ara 5 minuts de les 11. Continuem en directe i abordarem un tema central, un aspecte sobre el qual s'ha de treballar i de valent al barri del Besòs i del Maresme. Aquest tema és la convivència entre un veïnat molt divers. Creo que realmente hay un cierto respeto, pero no hay una integración entre cada uno de los vecinos y tal. Te puedes encontrar relaciones que sí, pero lo más normal es que siempre veas un parque bastante dividido, ¿no? Con una zona de pues, más gente árabe y con gente que sea de raza gitana o con gente incluso de aquí, española y tal, pero todo está bastante dividido. No hay una integración así de que veas a gente conjunta y que hablen de temas así sociales ni nada. Cada uno está bastante separado. Bé, el que diu la Lídia, el que exposa, ens ho van comentar també altres veïns, alguns d'ells fora de càmera. És un tema, com dèiem, clau. Hi ha un equipament, un que sí que hi treballa i moltíssim. Ho vam poder comprovar, dona resposta a tots aquests reptes i a totes aquestes necessitats. És el Centre Cívic Besòs. El centro cívico del barrio es quizá la parte más positiva de este barrio, porque sí que tiene mucha actividad para niños, para gente social. Hay un casal aquí detrás, hay actividades. En el fin de semana se suelen ver en la Rambla Pim bastantes cosas. O sea que yo creo que si algo funciona aquí es el centro cívico y la parte esta cultural y de actividades y talleres que hay. Yo creo que tiene un buen programa. Y para mí es como mi casa, porque si no lo tuviera no sé qué haría. He tenido muchas experiencias gracias al centro cívico y a la asociación de donas, que funciona muy bien, somos muchas socias y bueno, hacemos muchos talleres para que todas las mujeres del barrio puedan disfrutar y aprender y comunicarse, porque no hay muchas cosas para nosotras. Y también tenemos mucha gente nouvinguda, que son veïns del barri de no fa tant temps i que sí que tenen moltes necessitats a nivell de formació, sobretot en el tema de llengües, per trencar barreres i per treballar amb aquest tema de convivència.
Bé, doncs, Oriol, si et sembla, obrim un espai de reflexió sobre aquest tema. Com es teixeix tot aquest veïnat tan divers? Començarem escoltant l'Anna i el germà, que són dues de les persones que treballen en aquest centre cívic Besòs, membres de l'equip Tasca Projectes, que gestionen aquest equipament. La interculturalitat del barri és evident i, de fet, hi ha espais en les quals s'està barrejant, tot i que, per exemple, hi ha algunes zones en les quals és més getificada. Podríem dir que hi ha més sectors que viuen diferents ètnies sense barrejar-se tant, però, en general, aquí al centre cívic el que sí que veiem és que hi ha bastant moviment i, clar, tant com el centre cívic com el que són els instituts, tot el que és, allà sí que està com tot ja molt més barrejat. Ens trobem amb que hem d'ampliar l'oferta a altres propostes que s'acostin més directament a les necessitats de la població. Tenim una població al Besòs de molt variada procedència i en un espai, en aquest espai de barri on les vivendes són molt petites i realment l'espai públic és molt necessari, l'equipament i els equips que hi treballen estem maldant per fer feines de convivència i de trenar barri, de trenar veïnat. Per exemple, hi ha com unes jams de flamenco que es van fer fa un temps que van sortir molt bé perquè anàvem a fora a buscar el lloc on l'espai on ells viuen això, no? I de fet, tot el que anem programant i tot, sí que s'intenta que siguin... buscar una mica, activar una mica la gent, doncs potser a vegades, si no entren, no entren, però llavors ens tocarà a nosaltres sortir, no? Bé, diu l'Anna que la interculturalitat és evident al barri i ens vam preguntar com es pot avançar, no?, per aglutinar tot aquest teixit. Tenim respostes de la comissionada Lola López i anirem com per aspectes claus, no? El primer, Oriol, la clau primera és buscar què tenim en comú com a persones. Sí, perquè ens deia abans una veïna que en una mateixa plaça hi ha persones de diferents ètnies, de diferents cultures, que no parlen entre ells. Viuen, conviuen, però no es relacionen. Com ho pots fer? Doncs com fa el centre cívic, com fan les escoles o els instituts, en què els veïns es trobin en un lloc no per pensar que són d'una cultura diferent, sinó per anar a fer una cosa que tinguin tots en comú, una cosa que els agradaria a tots. Així ens ho explicava la comissionada. Insistim molt en aquests espais de trobada, no? En aquests espais on, diguem-ne, qui s'ajunta allà per parlar no sigui una dona magribina i una dona gitana, no, siguin tres mares. És a dir, i que els espais sigui per parlar de la cura dels nens, no? O d'algun tema de l'escola, o que s'ajuntin uns veïns que el problema que tenen és, jo què sé, l'entrada al metro, jo què sé. És a dir, generar espais on la gent parli i es relacioni perquè tenen interessos compartits. Vale? Al final, això és el que més funciona. El que passa que sí que és veritat que en línies generals aquestes relacions no sempre es donen de manera espontània. Han de tenir un cert acompanyament. Doncs s'han d'acompanyar, aquests espais de trobada amb aquests temes en comú, que ens uneixen a tots, siguem, d'on provinguem. Segona clau de reflexió que ens planteja la comissionada, i és la tasca imprescindible de les associacions. Aquí al Codi de Barris hem fet ja 68 barris, crec, que el teixit associatiu de la ciutat és immens. Sí. I què fan aquestes petites entitats que treballen a cada barri, que estan amb els veïns, que junten els veïns, doncs cohesionen, fan que aquests veïns tinguin punts de trobada. Clar. Què passa al barri del Besòs? Que el teixit associatiu, doncs, és molt pobre. El teixit social és molt feble allà. Per exemple, jo què sé, les associacions, ONGs, entitats que treballen en l'àmbit de lo comunitari, de lo social, per metre quadrat, a Raval, i allà, bueno, és que no hi ha color, m'entens? Llavors, vale, des de les institucions es poden fer moltes coses, però les associacions, les entitats veïnals, les agrupacions esportives i de tot tipus, en realitat fan més feina, ho he de reconèixer, que les pròpies institucions. A Barcelona tenim un teixit associatiu que fa moltíssima feina. O sigui que moltes de les coses que de vegades portem a terme des de la institució, des de l'Ajuntament, ens venen demanades i ja iniciades per aquest teixit. Vale? Per tant, també creiem que aquí, en aquests barris, s'ha d'enfortir aquest teixit.
A veure si ho aconseguim. Bé, i el tercer eix de reflexions porta a parlar del context i en especial dels habitatges, del Besòs i el Maresme en aquest cas, perquè si els habitatges, l'espai privat, té mancances, això ho supleix l'espai públic. Doncs sí, mira, una de les veïnes que va venir a la furgoneta del Codi de Barris ens explicava, jo tinc una casa molt petita, i què passa? Que a l'estiu tinc molta calor, no tinc aire condicionat. Què passa? Que a l'estiu ens deia, surto a la plaça. I què passa? Que els veïns em criden perquè estic fent soroll a la plaça. I un pis petitó, que em sembla que ens va dir que tenia 8 o 9 fills. I molts pisos, a més, apuntalats, perquè tenen aluminosi, que això s'està intentant corregir amb el pla de barris. Però clar, ella ens deia en la furgoneta, perquè els veïns es queixen, perquè estic al carrer, clar, perquè no té espai. Millorar el barri és també millorar la cohesió i també la convivència entre aquests veïns. Això t'ho trobes en els llocs on les vivendes tenen unes condicions precàries i la gent doncs, utilitza el carrer perquè s'està millor, no? Per tant, una cosa que és molt important en aquesta línia és el pla de barris. S'ha de millorar la condició de les vivendes, s'ha de millorar l'espai públic, s'ha de millorar la tassa d'atur, que és molt alta, i totes aquestes coses, encara que sembli que no van dirigides a la convivència i a la relació, sí que ho van, perquè en realitat les situacions precàries fan doncs que de vegades hi hagi una competència fins i tot per l'espai, no? I fins i tot per l'espai públic. Millorar les condicions d'un barri sempre afavoreix la convivència també en aquests barris. Que interessant tot el que ens han explicat, a més, civisme, teixit, associacionisme, que és el que m'agrada a mi. Nens, a casa què expliquen? Doncs mira, expliquen una bona notícia. Ai, que bé. Perquè quan, en un programa vam parlar de la Via Trajana, que aquí hi ha les totxanes i que hi ha les façanes sí. Doncs la Juani ens diu per WhatsApp, ens diu, hola, soy de la Via Trajana, quiero daros las gracias, pues el lunes empiezan a arreglar las fachadas. Gracias por hacernos visibles. Molt bé. No sé si hem sigut nosaltres, però un granet de sorra m'ha portat. Hem intentat col·laborar. Moltes gràcies, Juani, per fer-nos saber, perquè és una bona notícia. I ara necessito l'Uri. L'Uri, sisplau, Uri, et necessito per això, que tu ets un expert. Tu pots venir també, que també en saps de moltes coses. Se'm gira molta feina, la cosa. Sí, se't girarà molta feina, no? Ja ho pots ben dir, és el teu primer dia, però anem ràpid amb això, perquè sé que tu ets expert en temes rates, oi? Una mica sí. Sí o no? Sí. Pregunta. I en temes ratolins? Ah! Mireu això. Quitando lo malo, todo es muy bueno del barrio. No és això. Això també és. Això també. Això anava pel Besòs. Això anava pel Besòs. Però també podria anar per qualsevol dels 73 barris de Barcelona. Quitando lo malo. Quitando lo malo, todo lo demás es bueno. Això ho li diu un noi en un reportatge. Per això ho ha dit, per això ho deia. No, és aquest, és el del Jordi Merino. Diu, els arbres de l'interior dels aparcaments entre el carrer Menorca i Maresme estan plens de ratolins des de fa mesos. Més o menys entre 6 i 10 exemplars, que s'ha comptat ell. Hi ha algun pla previst de control de plagues al barri? Gràcies. Mireu, és aquest quadradet o rectangle més aviat de color verd. Que dono les gràcies als veïns que ens envien aquesta foto, em senyalen on hi ha les rates, perquè si no és molt difícil explicar-ho a l'Ajuntament. Gràcies, ho preguntarem i la setmana que ve us donarem una resposta. Com més concretes siguin les queixes, més concretes poden ser les peticions a l'Ajuntament. Jo he vist l'Oriol amb les xiruques anar buscant rates perquè no sabia exactament on estaven. Quin superràpid! Tenim la resolució de per què el carrer Provença és l'únic carrer que no travessa la Diagonal. Tenim una teoria. A veure. Ens diu... Documentada. I tant. Ens diu un espectador o espectadora, diu... Potser Provença no talla amb Diagonal perquè en el plano de Cerdà no hi existia el carrer Provença a partir del passeig de Sant Joan. L'espai estava reservat per un hipòdrom, potser, és la meva teoria, però l'hem estat mirant... L'hem estat mirant el pla de Cerdà, aquí tinc jo el pla de Cerdà, o si no fora de... I, efectivament, hi ha un hipòdrom, bueno, i també el tenim aquí també en gran, no sé si es veurà gaire bé perquè ha hagut d'ampliar molt, però l'ordinador tenim en gran, i si veieu, el carrer de Provença no segueix perquè va un hipòdrom. Allò verd, aquella massa verda que està al mig de l'Eixample, era un hipòdrom i ja no es preveia que creués la Diagonal. Doncs, Bernabí, sí, aquí tens la resposta, la teoria, com a mínim, a la teva pregunta.
Tenim un altre mail de l'Associació de Veïns i Veïnes de la plaça de la Farga, de la Bordeta, però deixeu-m'ho que ho guardi per dijous que ve, perquè ja hem de marxar i ja que la Brigitta ocupa la posició central, fes els honors, Brigitta. Doncs mira, jo només tinc que dir que moltes gràcies per tornar una setmana més a acompanyar-nos, a participar de les xarxes i tot, així que ens veiem a la setmana vinent al barri de Sants. Sí, senyora, districte de Sant Montjuïc, l'últim ja. Adéu.